Bueno, la majoria de vosaltres coneixereu el Carles Cirera com a doctor Cirera pel seu perfil a Twitter, anomenat l'historiador Cirera, i molts l'haureu conegut per la discussió que va tenir amb Stephen Forti arran de denunciar una situació en la que es troben alguns professors en precari que utilitzen la ideologia i es venen i tergiversen la història per afavorir una carrera amb gens afins ideològicament. És a dir, tergiversen la història en favor d'una carrera acadèmica afavorida per amics de la mateixa corda, i en aquest cas d'una corda de gent relacionada amb l'antiga iniciativa, ara Podemites. Correcte? Bueno, no vaig entrar en aquesta qüestió, però em sembla que era un tema més propi de Catalunya, d'antics quadres del PSUC i qüestions internes. Però bé, diguem que sí, que era un ús polític, un ús instrumental del discurs o l'autoritat acadèmica per satisfer necessitats o objectius polítics. Sí, això em sembla deshonest. Molt bé, doncs la primera pregunta que li fem a tots els entrevistats és sempre la mateixa. Quin tema pseudohistòric que fa més ràbia? Bé, més que pseudohistòric, que és molt fort perquè diguem que és com de pseudociència, jo parlaria més bé de mals usos de la història o un ús tergiversat de la història, i en el meu cas és la teoria de la modernització, que és el que vaig dedicar part del meu treball. La teoria de la modernització, per resumir-ho, és la idea que el desenvolupament econòmic, les relacions econòmiques internacionals, la integració en una economia global de tots els països afavorirà un procés d'universalització dels valors democràtics liberals que al final s'estendran per tot el món. No és que em moleste perquè tinga una antipatia o un odi a la democràcia liberal, que no la tinc, sinó perquè em sembla un pensament il·lusori o un pensament que busca, a partir d'elements històrics particulars, elaborar un relat del progrés que és irrealista i que no té una base empírica. I a més és un discurs fet en molts casos per economistes, per sociòlegs que menyspreen la història, no tenen formació en història i en certa manera ens han desplaçat de l'esfera pública perquè ells se consideren que tenen un coneixement expert que els permet endevinar el futur, predir el futur, gràcies a l'aplicació de tècniques quantitatives, estadístiques, matemàtiques, i que nosaltres, doncs, bàsicament som un subapartat de la literatura i som irrellevants inclús per a valorar o entendre les dinàmiques de les societats en els processos de canvi històric. Déu-n'hi-do. Carles, sobre la teva activitat actual, hi ha alguna cosa que ens puguis explicar a nivell històric que estiguis realitzant? Bé, el meu camp, diguem, d'expertise, que diuen els anglesos, eren els processos de democratització. Jo em vaig especialitzar al període de 1870 a 1914 perquè considerava que era el més semblant al període actual que vivim. I m'interessava molt estudiar el primer procés de globalització, les tensions imperials que crea i també els processos de democratització i d'enfortiment de l'Estat. A partir d'ahí me vaig especialitzar en els processos de la història de l'educació, la institucionalització dels sistemes educatius, també dels esports, i a partir del tema de l'educació m'he anat especialitzant més en qüestions de teoria o història de l'educació i ja fent un camp professional privat en història de l'educació. Però diguem que la meva pregunta o el meu punt d'interès sempre és, diguem, el procés dels règims liberals oligàrquics, la transició a un sistema democràtic. Si aquesta és pacífica, és natural, és lògica, espontània, o per el contrari està marcada per una tensa conflictivitat política social, per una tensa mobilització i no és res ni espontani ni natural ni és una conseqüència lògica del desenvolupament de l'economia. Tots aquests estudis costen molt, com ja saps, que arribin al conjunt de la població. Tu ets una persona molt activa a Twitter i ets un personatge, entre cometes, públic en aquest sentit. No hi ha gaires doctors que es llencin com tu a la trinxera de les xarxes socials. Per tant, segur que tens una opinió sobre la divulgació històrica a Catalunya o en general, com la veus en català o en qualsevol altre idioma. Tu que tens una perspectiva més internacionalista.
Bé, veig que tots direm sempre que el model anglosaxó és el que envegem i el que més ens agradaria com a una gran divulgació de qualitat, malgrat que també hi ha molta historiografia de divulgació molt dolenta en anglès. Alemanya també, encara que és un país que no coneixem tant, té un nivell de divulgació històrica que a mi em sembla superior que el cas anglosaxó, malgrat que pugui semblar més avorrida o més tradicional en un primer moment. Al cap i a la fi tenim la mateixa tensió, és a dir, què espera el públic d'un historiador? En molts casos esperen un tipus, diguem, de literatura com dir-ho, emocionant, una espècie a vegades de reafirmació de la pròpia identitat o reafirmació del propi discurs ideològic. És un problema un poc de la funció de l'historiador públic. Si volem mantindre, diguem, el que jo crec que és la funció pública de la història, en certa mesura no hem d'atendre aquesta demanda, hem d'atendre al propi mètode de la disciplina i a les nostres pròpies exigències. Però, clar, això a vegades implica una lectura poc còmoda, però inclús si superem aquesta barrera, hi ha problema que el que diguem potser no agrada o no és popular, encara que ho escriguem d'una forma interessant, molt lleugera, interessant. Veig que en general hi ha casos de bona historiografia que es fa més per Twitter, per xarxa, i en català, però clar, també hi ha la tentació, diguem, del discurs autoafirmatori o reconfortant, sobretot en la situació que viu ara Catalunya, que és d'un fort conflicte polític, a més un fort conflicte nacional, on dos relats nacionals s'han de confrontar. I això, evidentment, a l'historiador el posa en una posició d'enmig on qualsevol cosa que faci serà interpretada per uns partidaris com una història poc nacional o una història massa professional i genera una situació de tensió. Però en general, diguem que una vegada trets de l'esfera pública o de l'espai de respectabilitat de tot el que coneixem com la pseudohistòria de l'Institut de Nova Història de Catalunya, que era un element pues, diguem-ho, no sé com dir-ho, poc edificant. Bàsicament l'Iker Jiménez en català, cobrien l'espai d'Iker Jiménez en català, que és lògic que exista en qualsevol mercat editorial de qualsevol llengua, no és una cosa d'avergonyir-se, és a dir, és normal que hi hagi Iker Jiménez en qualsevol llengua i generen aquest producte i tinguin la seva audiència. El problema, diguem, és acceptar-los en els espais de respectabilitat institucional o donar-los alguna espècie d'autoritat o de lideratge perquè puja la moral de la tropa. Era una cosa especialment que a tots ens molestava perquè a lo poc que uno intentava, per exemple, ser crític amb els discursos nacionalistes, podem dir espanyols o patrioteros, des d'Acadèmia Pla i a altres qüestions, la carta sempre de descrèdit era tu eres com a l'Institut de Nova Història. Jo trobava en un foc creuat que era molt incòmode. Diguem que una vegada aquest element d'Iker Jiménez ha quedat fora dels espais de respectabilitat o de reconeixement mutu, la situació és positiva i me sembla totalment homologable. És cert que hi ha una tendència una mica, no podem evitar, a l'antiga erudició, dèiem, el cert tendència folclòrica de trobar com el fet identitari particular, a vegades en un element folclòric que és inevitable, però en general em sembla que l'estudi, potser crec que fins i tot millor els medievalistes, que a vegades els contemporanistes, l'estudi ja està més alineat amb els punts de debat de que són en totes les societats occidentals europees, els processos de construcció de l'Estat, les tensions dels canvis econòmics. Comença, per exemple, a Catalunya a haver un discurs que no hi ha en castellà, que és la qüestió de l'esclavatge, de l'esclavitud. És un tema que en els discursos de divulgació en castellà està totalment encara obviat, perquè hi ha aquest tòpic de los reyes catòlicos que terminaran amb l'esclavitud, mentre que en la divulgació històrica en català és un tema que s'ha tractat, que és el tema candent a la historiografia anglosaxona, és a dir, fer un redimensionament de l'esclavatge amb el seu impacte real, i això és una qüestió que podem veure en la divulgació històrica en català, que en castellà, per exemple, no es fa. També hi ha que dir-ho, intel·lectualment, en molts espais de l'àmbit acadèmic, Catalunya ha sigut el capdavanter o introductora de moltes tendències europees o més internacionals en l'esfera acadèmica espanyola. És a dir, clar, veurem aquesta tensió si produeix un desajustament o una ruptura d'aquests canals de comunicació
i va creant el que ja veiem que és dos espais de divulgació clarament diferenciats, on diguem l'espai nacional castellà gira més entorn a una historiografia arrelada o plena dels jocs comuns del franquisme. I en aquest sentit, l'esfera pública o el discurs de divulgació en català es manté dintre d'aquests paràmetres més europeus. La diferència que veig, tant sí, això sí que és cert, a Catalunya com al cas espanyol, és la falta de presència pública del discurs dels historiadors. Mentre que és cert que ha sigut un discurs que en l'esfera pública anglosaxona ha entrat molt pels discursos d'esquerra, especialment la revista Jacobin. Si no llegís la revista Jacobin, més de la meitat de la gent que escriu són historiadors que han treballat als Estats Units el tema de la guerra de secessió, el tema de l'esclavitud, i això són els que han trencat alguns consensos sobre la identitat dels Estats Units i sobre el seu relat nacional. Diguem. Han tingut una presència molt forta, els historiadors, per trencar alguns consensos liberals sobre les societats actuals. En aquest sentit, els historiadors no hem sabut trencar, diguem, els relats de la teoria de la modernització o els relats de la democratització exitosa o el triomf de la transició de lo que es diu el règim del 78. El cas espanyol ho han fet els politòlegs, especialment els politòlegs al voltant de Pablo Iglesias, però els historiadors no han tingut una presència pública. I el meu amic Sebastián Faber, per exemple, que ha tingut molta presència pública i és un hispanista, però ve de la filologia. És a dir, en aquest sentit, els historiadors no hem sabut participar d'aquest debat públic i han sigut substituïts en molts casos per politòlegs o per filòlegs que venien més dels cultural studies que realment dels historiadors. És a dir, tenim un pes, pot ser molt fort, de la disciplina acadèmica, de l'objectivitat, d'unes normes de neutralitat que ens distancien del debat públic i no sabem com mantindre-les, però al mateix temps participar en el debat públic. Que és legítim participar en el debat públic. El que no pots fer és instrumentalitzar la teva recerca, instrumentalitzar la teva investigació per fer carrera acadèmica. I, evidentment, si ho fas en l'àmbit públic, has de contestar a la crítica i entrar en el debat. No pots tancar el debat o deslegitimar el teu interlocutor. Vull dir, aquesta presència en l'espai públic és legítima i és correcta, però, evidentment, t'has de sotmetre sempre a les regles del debat històric i debatre i argumentar. No pots saltar-te-les.